Bé, el procés de preinscripció i inscripció escolar per curs 2025-2026 va començar el passat mes de març i, com ha estat habitual altres anys, esperàvem que a la comissió informativa corresponent se'ns traslladés la informació rellevant, nombre de sol·licitud, comparativa amb cursos anteriors, previsió de línies o grups, etc. Aquest any, però, com no ha estat així, i per aquest motiu, al ple del mes de març vam formular un prec sol·licitant que aquesta informació fos compartida a l'espai que li correspon. Davant la manca de resposta vam reiterar la petició a la comissió informativa del mes de juliol i se'ns va indicar que no era el lloc per demanar-ho. Resposta inacceptable que reflecteix la falta de respecte cap als grups de l'oposició i al nostre en concret. La comissió informativa és precisament l'espai adequat per traslladar dades, criteris, previsions sobre una qüestió tan rellevant com és la planificació educativa del municipi. Disposar d'aquestes dades no és un caprici polític, és una eina necessària per entendre la situació de la ciutat, com evoluciona la natalitat, com es distribueix l'alumnat i quines decisions es prenen des de serveis territorials conjuntament amb l'Ajuntament sobre l'oferta educativa. Com també ho és l'Oficina Municipal d'Escolarització, que portem anys reclamant com a eina per garantir transparència, atenció propera a les famílies i lluita de manera activa contra la segregació escolar. Sense tota aquesta informació no es garanteix el dret bàsic de la transparència ni la tasca de fiscalització que ens pertoca com a grup municipal. Per tot això, preguntem: quines són les dades de preinscripció i inscripció escolar del curs 2025-2026 a Cornellà? Quina és l'evolució prevista de la natalitat i com es preveu que afecti a la futura oferta educativa de la ciutat? Quina programació educativa es planteja per aquest curs escolar i el següent a la taula local de planificació conjuntament als serveis territorials del Departament d'Educació respecte a les escoles bressols, escoles i institut de la nostra ciutat? I si es preveu la modificació de ràtios, el tancament de línies o l'ampliació de grups? Gràcies.